Buenas, benvingudes a un blog de Estudia amb mi durant una setmana. Avui estem a dilluns, dia 1 de desembre, que també em sembla molt maco començar un vídeo el 1 de desembre. Són les 8 de la nit ja. Ara el que volia fer és organitzar-me una mica el que he de fer durant aquesta setmana, que tinc de dimarts a divendres, perquè al fin de treballo, per doncs, estudiar els exàmens de la setmana que ve. Els exàmens de la setmana següent els estudiaré la setmana que ve perquè no em dóna la vida. Llavors, què us anava a dir? Avui m'han donat una molt bona notícia, que estic supercontenta i superemocionada, i és que m'han agafat per fer les pràctiques a 3CAT barra TV3, o sigui, l'antic TV3, que ara és 3CAT. Bueno, m'enteneu, no? Cosa que em fa una il·lusió tremenda. Les faré aquest estiu perquè durant l'any no tinc absolutament zero temps per fer pràctiques, més treballar, més la uni, o sigui, no em dóna la vida, llavors he decidit fer-les de l'estiu, tot i que he sacrificat el meu estiu perquè no en tindré, perquè estaré fent pràctiques tot l'estiu, de dilluns a divendres, però bueno, això que faré les pràctiques de 3CAT, que crec que, no sé, em fa absolutament feliç, és el que volia, d'alguna manera ho vaig manifestar no sé ni com, i ho he aconseguit, ties, o sigui, estic super contenta. O sigui, em sento la persona més afortunada del món perquè el tema de les pràctiques està super complicat, però bueno, encara falta molt, realment, perquè comenci les pràctiques, així que mentrestant doncs, estaré a la uni estudiant i treballant com sempre. Potser de cara a l'any que ve hi ha algun canvi més, però encara no ho sé i per tant no ho diré per no agafar absolutament res. Bueno, ja m'he organitzat, ara vaig a fer el sopar, que sembla que visqui sola, independitzada. Ojalà manifestem això, ojalà algun dia proper passi, però no. La meva mare està treballant a Barcelona i tornarà tard, per tant, faig jo el sopar que realment me l'ha deixat fet, que és un caldo que està congelat i quan això estigui bullint li tiro la pasta, que ma mare és intolerant al gluten i a la lactosa i és la típica persona que l'alimentació és superimportant, que de petites no ens comprava cap porqueria. En plan, jo les Oreo no vaig començar a menjar Oreo fins que tenia 14 anys, vale? Aquest tipus de mare, el món mam crec que es diu. Llavors, com que ella és intolerant, doncs tot és sense gluten. I tenim estrellites, que adoro les estrellites com a pasta per la sopa, sense gluten. Evidentment, tot és sense gluten. I tot és com super sa i tal. L'únic que quan vinc jo o ve ma germana, pugem aquí al poble, doncs ens compra coses una miqueta menys sanes. Tot i que sempre que vinc aquí mengem superbé. El sopar d'avui serà un boniato que ja està fet, la sopa i ou ferrat. A casa meva som molt d'ou ferrats. Sempre ho hem sigut. Jo els ous me'ls menjo de totes maneres, sempre. Ui, malament ha sonat aquesta frase. Bueno, ja m'enteneu, vale? La veritat, si pogués menjaria cada dia ou ferrats, que hi ha setmanes que ho faig. Sense cap tipus de vergonya, la veritat. Però és que mireu el nivell de ma mare que em fa. Això és el meu esmorzar, vale? Granola casera, vale? La fa ella. I està absolutament boníssima la granola que fa ma mare. Que estic canviant com de dia de penjar vídeo, perquè abans penjava vídeos els dimecres, bueno, no tots, però quan penjava vídeo era els dimecres. He pensat, tots els youtubers pengen els... Bueno, tots no, però totes les youtubers que a mi m'agraden, vale? Pengen els vídeos els diumenges. I m'ha agafat com FOMO. I he dit, doncs jo també. Bàsicament. O sigui, no hi ha cap més explicació que això. I també crec que és com el diumenge és com el dia cozy i tal, és com el dia de mirar vídeos. Però què passa? Que totes les youtubers que a mi m'agraden, que són un muntó, que un dia d'aquests us faré recomanacions de youtubers, perquè m'encanten, que penjaré, en plan, a partir d'ara, els vídeos que penjaré els diumenges. Intentaré penjar-ne més,
Però bueno, em costa molt perquè porto una vida de no parar. Però bueno, si en un futur passen coses que vull que passin, que espero que passin, que ja us diré si tot surt bé, seré super youtuber. Que per cert, aquest brou, aquest caldo, evidentment l'ha fet ma mare també des de zero. Bon dia! Volia aixecar-me a les 8 del matí. Són les 8:50. Em costa tant aixecar-me, tia. O sigui, vaig posposant, és que és impossible. Però bueno, ja està. Prou. Vaig aixecar, vaig esmorzar i a estudiar. Ties, jo us juro que em volia despertar a les 8 del matí. En tot això doncs, són les 11 del matí. Volia començar a les 10 del matí a estudiar. Però bueno, ja tinc tots els apunts descarregats i com funciono jo per estudiar, bàsicament és em descarrego apunts que hi ha en el Walla i a partir d'aquests apunts em faig com un resum a mà, perquè a mi escriure em va molt bé. I un cop tinc com els resums i tal, em faig com simulacres d'examen. Bàsicament li dic al xat a partir d'aquests apunts fes-me un tipus test o depèn de com sigui l'examen. I faig com simulacres. I ja està. Així no estudio gaire més, vull dir, no sé. És que realment molts cops penso que no sé estudiar, o sigui, no tinc com un mètode, no sé què. Tampoc sé memoritzar, o sigui, soc fatal memoritzant perquè tinc molt mala memòria, així que això ens anem a posar ja perquè vaig tardíssim. Promoure la reflexió, el pensament crític, però és obligatori que l'art sigui compromès? Ego i el nostre compte corrent i per volar-nos publicitat de maquillatge, hotels o galetes, on anirem a parar? Com es pot recuperar? Suposo. Depèn, vale? Depèn, em serveix. Maria, vaig amb tu. Vale. Han passat més... Primera parada del dia per fer un petit snack. Sempre que estic estudiant m'entra una gana tremenda. He de dir que no he avançat quasi res, perquè jo ahir em vaig fer una planificació i avui me l'he passat pel coll, no? Perquè en comptes de fer l'assignatura que tenia prevista, he començat per l'altra, o sigui, ho he girat. El que havia de fer demà ho estic fent avui. Bueno, en fi, no? Llavors, petit snack d'avui serà una petita infusió. Estic absolutament obsessionada. Bueno, és que clar, se m'està complicant això del micro, la càmera, tot. Tinc una obsessió amb les infusions de menta poleo, cada dia soc més la meva mare. M'encanten les infusions, m'encanta la infusió de menta poleo en concret. Vaig tenir un temps que estava molt obsessionada amb el rooibos, però m'he cansat bastant del rooibos i ara estic menta poleo. No em pregunteu per què, però sí. M'agrada, o sigui, no sé, així com amb mel, saps? Sense mel és una mica soso, però menta poleo amb mel, sí, o sigui, pel puto cul. I això és el que us estava dient, que no estic gens motivada per estudiar. Mira que ahir estava en plan, vinga, va, tal, ens hi posem a tope. I no m'estic posant a tope, la veritat. Una mica desastre. Crec que deixaré el mòbil al pis de baix, on estic ara mateix a la cuina, i pujaré a la meva habitació sense el mòbil. I després de snack em ve de gust algú salat. Tortitas de maíz. That's the only thing I have. Podria fer-me unes torrades també, però em fa molt pal fer-me unes torrades ara mateix. Així que un menta poleo i unes tortitas de maíz, no? Trobo que bastant sana estic. No podré fer mai un vídeo superestètic que tot sigui espectacular perquè mi vida no és estètic, xiques. Jo aspiro a tenir una vida estètic, però de moment no ho és. Per tant, no puc fer vídeos estètics al 100%. Una mica estètics, així 4 planos, tal, sí, però al 100% no. En fi, estic delirant ja. Adeu. Jo volia avançar
un muntó estudiant avui, no sé què. No he sigut capaç, he avançat, però molt menys del que volia. Sempre em passa això, perquè també tinc moltes altres coses al cap i tenia altres coses per fer, però he fet les gestions que havia de fer de tema pràctiques, papers, coses que havia d'enviar. He trucat a la Pelu, tinc hora a la Pelu, porto des del setembre dient que necessitava anar a la Pelu. Estem a desembre, se m'ha allargat una mica l'assumpte, però aquest cabell necessita un corte, necessito tenyir, en fi, tinc hora abans de Nadal, així que check, i després aniré a sopar, llegiré un rato i a dormir. Bon dia! M'estic obligant a estar motivada per estudiar perquè de veritat que em ve zero de gust, però és el que toca. Llavors, m'he mig vestit, porto encara els pantalons del pijama, no sortiré de casa, o sigui, tampoc passa res. Però m'he posat jersei, m'he com recollit el cabell, m'he rentat la cara, m'he rentat les dents, com let's go! Estem despertes, estem motivades i ens anem a posar en sèrio a estudiar. Llavors, he esmorzat tot, són just les 10 del matí, o sigui que ara he de començar a estudiar. Aquest matí m'hi posaré en sèrio, perquè si no, si avui no m'hi poso en sèrio, ja tot anirà cap a baix perquè ja no em donarà temps de res. Llavors, let's go! Acaba de sortir el Wrapped de Spotify del 2025. Nervis. És que de fet em farà vergonya perquè no sé què pot sortir, la veritat. 18.206 minuts de música. 12 dies. Prou bé. Top gèneres. Urbà llatí. Urbà llatí és per el nou disc de Bad Bunny, evidentment, perquè vaig tenir una època que és l'únic que escoltava. Pop indie, indie llatí, indie i pop suau. No sé què vol dir això, però ok. L'edat és un número, no t'ho prengues com una cosa personal. La teva edat musical, 21 anys. Aquest any has escoltat 1.276 cançons. Quina és la número 1? Nervits. No, aquest any s'ha definit per 3 àlbums. El de Bad Bunny, el de Debí tirar más fotos, Russowski, el Daisy de Russowski, o sigui, vaig estar enganxadíssima, i per últim, Lux. L'únic que no em sortirà perquè és que no m'ha donat temps. Però Lux, evidentment, ha definit al final d'any, segur. La cançó que més has escoltat, Baile Inolvidable de Bad Bunny. 43 vegades l'he escoltat. Top de cançons. 1. Baile Inolvidable, Turista, Malibu, Nova York i Baby Romeo. És que vaya temazos. Bad Bunny, Russowski. Sí. No està en el top 5 el Lux de Rosalia. Quin greu. És que no m'ha donat temps, Top 1, Debí tirar más fotos. Top 2, Daisy, de Russowski. Top 3, The Life of a Showgirl, Taylor Swift. Top 4, 23, de Julieta, representant Catalunya. I top 5, Cuarto Azul, Aitana, que em sorprèn molt que em surti perquè no l'he escoltat tant, però bueno. Podcast, que això sí que escolto molts podcasts. He escoltat 6.300 minuts de podcast. El podcast que més he escoltat, La Turra, el meu podcast preferit, o sigui, és el millor podcast, la veritat. Saldremos Mejores, segon podcast més escoltat, Atico Primera de Laia Castell, Gigi Unfiltered i Nude Project. Quina vergonya també, la veritat. Però és que m'interessaven entrevistes com puntuals a gent famosa, perquè són els únics que entrevisten a gent així molt top. Ties, missatge de l'Alba Riera. Això ens fa moltíssima il·lusió. Esperem poder-ho seguir fent l'any que ve. Que mona, la millor. Hola, estimada. Artista més escoltat, Bad Bunny. Ties. I aquí sí que surt la Rosy. Ties, no m'havia sortit mai la Taylor Swift. 1, Bad Bunny. 2, Taylor Swift. 3, Russowski.
4. Rosalia. 5. Julieta. Fan loca del Bad Bunny, Mai m'havia sortit el Bad Bunny en un top d'aquests. No m'encanta aquest rap, la veritat és que no el compartiré a les meves històries. Però sí, crec que representa bastant el que he escoltat aquest any. En fi, això, seguiré estudiant. You saw places I kept in undressed, but not just flesh. You peeled back what I'd suppressed. In your hands I felt confessed. Naked heart, soul undressed. Your whispers warm against my neck. Every secret, every wreck. You kissed the scars I didn't show and left them softer than before. Undressed but not just flesh. You peeled back what I'd suppressed. In your hands I felt confessed. Naked heart, soul undressed. Bon dia. Ahir no vaig gravar absolutament res perquè no em va sortir de dintre. No sé, vaig estar com bastant concentrada estudiant, acabant el que havia d'acabar i no em va sortir a gravar res perquè també vaig pensar si he de gravar tota l'estona al mateix plànol de jo estudiant a la mateixa taula amb la mateixa roba, perquè aquí a casa ma mare no tinc roba, llavors m'he portat un jersei i una sudadera i 2 pantalons. Llavors, bueno, tot el dia amb la mateixa roba, tot el dia amb el mateix pijama, total, no he de sortir de casa ni de fer res. He pensat, en comptes de parlar d'estudis, perquè estic tota aquesta setmana amb aquest vídeo parlant d'estudis, pues, he fet una llista dels meus canals de YouTube favoritos, preferits en català, i us la vinc a compartir. Primera youtuber preferida, que la segueixo des de fa 10 milions d'anys, que m'inspira moltíssim. O sigui, els seus vídeos són absoluta calma. O sigui, no sé, m'acabo de veure un vídeo i em sento inspirada, em sento motivada. O sigui, no sé què té. Té una espècie d'aura que, de veritat, la millor. Irene Nortes es diu. La mateixa vibra, que també, com... No és que em senti superinspirada veient els seus vídeos, però sí que connecto molt amb ella. O sigui, crec que seria super bona amiga d'aquesta persona, la Berta Pim, que ara està vivint a Austràlia. Em flipa moltíssim els vídeos que fa i com que connecto molt amb tot el que diu, tots els seus problemes, tot el que explica. Connecto moltíssim amb ella i m'encanta. Després, Maria Botle, mexicana. La vaig conèixer per la relació que van tenir amb la Clacovi, evidentment. Bueno, només heu d'entrar al seu món. Un cop entreu al seu món, al principi és una mica rara perquè, és una tia poc convencional, però de veritat, la millor. O sigui, és la millor. M'encanten els seus vídeos, és la persona més divertida del món. Seguint amb Maria Botle, la Clacovi, evidentemente, absolutament referent. O sigui, jo la seguia, mirava els seus vídeos quan penjava hauls del brandy en castellà, quan tenia, no sé, ella potser tenia 16 i jo tenia 14. Després un altre que no és gens conegut perquè fa uns vídeos molt curts, però que són els vídeos més estètics que he vist mai. M'encanten els seus vídeos, o sigui, té una manera d'editar, de gravar, de com... Sabeu, aquestes persones com que veuen cada detall i ho graven perfectament. És increïble, que es diu Maxim, però el seu usuari el seu canal de YouTube es diu Something Random, però només com sense les vocals. Us ho deixaré escrit per aquí, perquè no es pot pronunciar, però de veritat, mireu-vos aquest canal, quina calma, quina tranquil·litat, és tot maquíssim, o sigui, no. M'encanta aquest canal, però són vídeos molt curtets, o sigui, no és com típic vídeo que et poses com de fons mentre estàs fent alguna cosa, tal. No. Són vídeos com per assentar-te i mirar-los i ja està, 10 minuts mirant el vídeo
atentament i són una puta obra d'art, m'encanten. Després la Anna Paz, que és una noia de Galícia, que també està molt per TikTok i Instagram i tal, que ara s'ha anat a viure a Nova Zelanda i els seus vídeos també són com molt cookies, són una mica més com, si no són com tan superestètic, no sé què. No sé, també m'encanta. I després la part catalana, que evidentment a mi m'encanta consumir contingut en català perquè és com on més proper m'hi sento i on més identificada m'hi puc sentir, perquè al final pues, és la meva llengua. Berta Roca, evidentment, m'he tragat tots els seus vídeos i m'agrada bastant. Després, últimament, fa poc, he començat a veure els vídeos de la Juliana Canet a YouTube, que no els havia consumit fins fa poc, que em vaig entrar com que havia borrat tots els vídeos, no sé què, bueno. Llavors vaig començar a veure els vídeos i també són superxulos, crec que té una forma d'editar molt guai. I per últim, de vegades me'ls poso així de fons els videoblogs de l'Alberto Gadel. Em sembla una persona absolutament divertidíssima. M'agrada com posar-me'ls a fons, tot i que són super llargs. Llavors, la majoria de vídeos no me'ls acabo, però és com divertit per posar-t'ho així com de fons, tal. Està guai. I ja està. I aquestes serien les meves youtubers favorites, que totes pengen vídeo els diumenges, llavors els diumenges tinc una de vídeos per veure increïble, o sigui, perquè tots, literalment, crec que tots pengen els diumenges, menys la Clacovi, el Maxim aquest, el Something Random, no sé, YouTube és el meu comfort zone, m'encanta com mirar vídeos a YouTube, però més mirar-los com amb consciència, saps? No com un TikTok que tens com allà que no li fas ni puto cas, sinó sentar-me i mirar un vídeo bé a l'ordinador, si puc. Avui ja torno a Barcelona, avui vaig a sopar amb l'Aina. Anem al Barbocata, que no hem anat mai. I clar, absolutament totes les persones catalanetes han anat al Barbocata menys nosaltres, llavors havíem d'anar. Estic a Barcelona ja, m'he donat compte de que no he fet despedida d'aquest petit vídeo, així que la vaig a fer ara. Moltes gràcies per veure el vídeo. Ens veiem d'aquí poc segur, perquè se vienen canvis importants en mi vida i ho vull gravar absolutament tot. Estic molt feliç, encara no he acabat exàmens, però estic molt feliç per lo que se viene, que em podeu seguir per Instagram si voleu i per TikTok i això. Adeu!